A més, la sardana és una dansa per vigilar el patrimoni, una rotllada i molts humits, no? A més, penseu-vos, el català és collot, eh? És l'únic idioma que va buscar l'hora que no té. En castellà tenim les 8 i media, en anglès half past eight, en francès tenim 8 hores de nit, i en català tenim 8:45, saps? No la tenim, però que hòstia, l'hem buscat, hòstia, nostra aquesta hora, saps? A més, ho diem molt, aquest nano val molt pels estudis, aquest menjar no val res, tot val, tot és una auditoria constant. Cantants ara res no em permet de veure el bosc. És com buixa, mitja serina, i amb l'escala evolutiva estàs per sota dels presidents. El mateix idioma que deia del català, no? Hòstia, jo tinc molts, per exemple, això que estàs explicant, jo tinc molts amics d'Andalusia, i fins i tot l'andalús té fonemes que no té el castellà. És un idioma molt més emocionat que el castellà. Per exemple, l'andalús té fonemes que no té el castellà. Per exemple, la E oberta, lo pepe. Ha dit lo pepe, lo pepe, no pefe, pepe. La judici dicotòmic, és escòria, un agafa de la història. Ets com tu, oh, oh, oh. Ara és Margarita i Clapton. La E oberta, la N geminada. Què crec, canni o pescau? Canni. Guàrdia Civil, no? Ja veig, canni, no? La M geminada, mismamente. La T geminada, hòstia! És una T geminada, hòstia! Llavors hi ha coses curiosíssimes, per exemple, fixeu-vos, les paraules que en anglès acaben, els anglicismes acaben amb ING, en andalús es menja la G, per exemple, parking. Què tal pot ser el parking? En canvi, les paraules autòctones que no porten G, però acaben amb IN, s'hi posa la G. Joaquín, què tal pot ser el parking?